L'aplec de canòlic per la meva família ha sigut sempre una cosa molt especial i molt estimada. Jo he crescut en aquest ambient i la meva família era religiosa i a més, vull dir, canòlic era algo excepcional. El dia de canòlic no era només el dia, era el dia abans ja la preparació del menjar, després tot això era la vigília i l'endemà de bon dematí ja marxàvem, sobretot els primers anys que jo recordo de la meva infància que havíem d'anar a peu, hi havia 3 hores de pujada i la primera vegada que jo hi vaig anar va ser l'any que vaig fer la primera comunió i era com a premi o com a algo especial, em van dir podràs anar canòlic però recordo poca cosa d'aquell dia. Recordo que un familiar em va portar al voltant de la capella i em va ensenyar el bressol de la Mare de Déu. El tinc ben present i em va fer molta il·lusió de veure'l. No sé què més vols que expliqui. Doncs el meu pare, sobretot, era una persona molt religiosa, molt devota, diria, de la Mare de Déu de canòlic. Sempre quan deia que li demanava un favor, deia aquella dona a mi prou m'escolta. I això són coses que et queden gravades.